de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència lògica! Avui, una secció negra. per la secció instrumental d'aquesta secció negra, m'he portat tot de coses que són negres, sense que això atorgui cap significat extra ni cap característica qualitativa a aquests objectes. Coses que solen ser negres i que a més poden fer cert soroll. Per exemple, els carregadors del mòbil, que són negres i fan cert soroll. Els accessoris de les cafeteres, com aquest, que és negre i fa aquest soroll. Molt habitual dur-lo a sobre. Sí, els accessoris de l'assecador de cabells, que també és negre indiscutiblement i fa aquest soroll quan cau. També els cables anterior a l'aparició d'Apple com a líder al sector electrònic. Fan molt poc soroll, però eren negres. No com ara, que són blancs. Que són blancs. També tenim la cinta de llamp plastificada, que també és negra i no hi ha cap problema. I els desodorants per homes també acostumen a ser negres i fan aquest soroll sempre que en Jordi ho farà, no ho farà. Ho ha fet, que bé, ara tot farà molta pudor. Macho. Bé, tot això ho he transportat còmodament en un estuig negre de càmera analògica, que també són negres i no tenen cap problema. Per què són tan importants tots aquests objectes? Per què són tan importants tots aquests objectes? Perquè ens serviran per fer la banda sonora de la secció. Sí? Sí, però no només. Veus? Aquí això és la banda sonora. Són importants perquè són coses que es poden adjectivar amb la paraula negra sense que això compliqui res en absolut. Farem la prova. Ai, un carregador negre, una cinta aïllant negra, un cable negre. Molt bé. Algun judici qualitatiu sobre la cinta aïllant, el carregador o el cable? No. No. En canvi, vegem què passa si fem servir la mateixa paraula per adjectivar altres conceptes que no són aquests. Ai, un futur negre, un cor negre, una ovella negra. Per què? Quan els ajuntem a una altra cosa, aquesta vinculació del color negre a qualitats negatives. Per què quan ajuntem a... Per què i prou. Per què? Exacte, per què? Per què? Exacte. Per què? Aquesta secció Per què? Una vegada. Per què? Aquesta secció pretén fer justícia al negre com a adjectiu. I per això farem... La secció negra! En concret en farem 3 seccions negres perquè segons el meu diccionari manual la paraula negra com a adjectiu té 3 excepcions principals. Perdona, disculpeu, Sí, sí. Diccionari manual, has dit? Ho posa aquí, diccionari manual. És un diccionari, de paper de tota la vida. Sí, però posa manual, jo ho dic. Sí, perdó, ja. Excepció 1. Dolent, mesquí, embrutit per la maldat. Excepció 2. De color fosc. Excepció 3. En gran destret, marcat per la desgràcia. Així que ara mateix en directe estem a punt de fer una secció per a cadascuna d'aquestes excepcions de l'adjectiu negre i ho farem tot en menys de 6 minuts. Endavant! Secció negra 1. Embrutida per la maldat. Benvinguts a la nostra secció, amants del mal. Avui és dimarts, i aquí tots els dimarts són dimarts 13. Així que esperem que aprofiteu per fer algun ritual satànic, per ambientar una mica de música de l'infern. The beautiful people, the beautiful people, Això és avui. The beautiful people, the beautiful people, the beautiful people. Molt bé, no tenim temps per més. Que la foscor us acompanyi. Us ho diem! Secció 2. Secció de color fosc. Hey, brothers and sisters, aquí a l'Extra Ràdio una música, una mica de flow. Get up, stand up for your life. Get up, stand up. Amb això ens acomiadem, ens anem a Zion, a descansar amb els germans lleons i les germanes girafes. Black Power! Secció 3. Marcada per la desgràcia. Bona tarda, seguidors d'aquesta secció. Tenim una tarda plena de continguts meravellosos, però malauradament els guions han estat devorats per una plaga de termites i no els podem llegir. Donarem doncs pas a la trucada del dia, sí? No, m'informen de que no hi ha trucada. Bé, doncs farem una mica de música, en Jordi ens cantarà una cançó. Bé, malauradament la persona que canta les cançons en directe acaba de morir i així que ens acomiadem, abans que no ens caigui el sostre del cap. Adéu, moltes gràcies! Gràcies. Molt bé, aquests són els 3 significats... Gràcies. Molt bé. Molt bé, són els 3 significats de la qualitat negra a la nostra cultura, però i si tinguéssim una altra cultura? I si fóssim, per exemple, xinesos? Tenim música xinesa?
Ton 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 ton, Tenim tot. pancino, ten ton ton, ten ton ton, lo tres delícia. Molt bé, gràcies, Jordi. Pots anar fent això mentre jo llegeixo Pato Pequín. Pato Pequín, sí. Pato Pequín, Va, pato la que ha. mentre en Jordi ens canta una sintonia xinesa, us informo de que segons el diccionari de símbols a la cultura xinesa, el negre no Has fet representa preguntar res. d'on ha sortit el llibre? Pato, El diccionari de limón, símbols. pollo, De casa limón, teva. pollo, Sí. limón. Ah, cala, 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 Sí, pollo, bé, limón, bé. Com us diria segons el diccionari de bolitas de símbols que he pollo. tret de casa meva? Chupito gratis. Sí, més bé. Sintonia xinesa. Clan, clan, clan. A la cultura xinesa el restaurant negre no Muralla. representa la desgràcia. Baixem una mica la sintonia. Oh, la, la. Ah, exacte. No simbolitzen ni la desgràcia, ni la tenebra, ni res de tot això, sinó el norte, yi, invierno, agua y la tortuga entre los 4 animales espiritualmente dotados. La tortuga. Secció negra 4, secció tortuga. Bona tarda a tots els oients. Fins aviat. Resistència analògica! De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.